1, 2, 3 i... La sensació d'estar treballant tants mesos al final és com una mica, hosti, perquè estic treballant tant i llavors quan t'arriba i tens el resultat i l'acceptes, no? Perquè hi ha un moment que has d'acceptar el que has fet, no? És com canviaries tot sempre, no? Amb això és com sempre estàs pensant, hòstia, ara ho faria diferent. No acabaries. Arriba un moment que has de dir, no, ja està, és això, saps? Que si no, no acabes mai. Jo és que des que hem acabat el disc no l'he escoltat cap cop, perquè em fa pànic ratllar-me per això no ho hem d'haver fet així, això no sé què. I com que no tenim temps és com, ja me l'escoltaré en el directe i ja l'aniré interioritzant i després ja... I quan sentiu altres grups, a vegades no us fa ràbia de dir, hòstia, merda, aquesta cançó, si l'haguéssim fet nosaltres o... Com un punt d'enveja? Que tothom té... No, enveja no, però... Home, i sí que a vegades penses, hosti, quina cançó més bona, no? M'agradaria haver-la fet a mi, però tant com enveja, no? Perquè al final som tots com una família aquí a Catalunya, no? Al final tots ens coneixem, ens trobem a tot arreu. No? És una mica absurd tenir enveges. Al final, que els hi vagi bé als altres també em va bé a mi, no? Que la gent escolti música en català no és tan habitual i és una cosa... Havia passat molt amb l'època del rock català, llavors va haver una època que semblava que si cantaves en català ningú t'escoltava, no? I ara tenim la sort de tornar a tenir una indústria i uns grups que triomfen, no? I està molt bé. Sí, perquè la gent no és d'un grup només, no és com un equip de futbol, és com... Tu pots anar a un concert dels Amics de les Arts i després tocar catarres i te les saps totes. Els Amics de les Arts, catarres, el xarango o qui sigui. I o sigui, els grups catalans jo crec que tenen molt assumit que tots formem part de lo mateix, que fem que la gent escolti música en català, que s'afavoreix a tot. Entre platges tropicals, el temps no borrarà les nostres passes. Serem l'exemple de tot el que no s'ha de fer. Serem perfectes, sempre caminarem contracorrent. Serem llegenda. I teniu manies, rotllo, aneu al Corte Inglés o a la FNAC i mireu si està més, on està el disc, si està davant, està darrere... Pensa que el fica davant dels altres grups. Ja sé, jo ho faig amb el preu, ho vaig a reconèixer. En sèrio? Per això Centella sempre estem a la primera fila, amb el preu. Sempre penso, mira que enrotllats, és perquè som d'aquí. Ets tu? De casualitat, ho veig de casualitat i penso... Molt bé. Doncs tot això de la música està molt bé, però anem a dinar o alguna cosa. Serem llegenda.